Extraordinari cap de setmana de trial a Cal Rosal, on s'han decidit els campionats de Catalunya i d'Espanya amb la màxima emoció possible. Ja pots sortir, ja pots prendre la sortida. Oriol Noguera arribava a Cal Rosal com a campió de Catalunya de la categoria cadet, després de realitzar una gran temporada. Noguera també participa al Campionat d'Espanya a la categoria juvenil, però una lesió en el transcurs de la jornada de dissabte no li va permetre participar diumenge i, per tant, va quedar fora dels jocs de podi. Bé, ha anat bé. Vam començar molt bé, cada cop vam anar millor i he aconseguit les 4 victòries. La carrera d'ahir no em va anar gaire bé, hi havia molt fang i tot, però bé, en general tot ha anat bé, m'ho he passat molt bé i estic molt content d'aquesta temporada. Sortida per Jaime. Però no va ser Noguera, sinó Jaime Busto qui va rubricar una excel·lent temporada vencent la prova de Cal Rosal i finalitzant segon a la general. Per darrere, la lluita entre Miquel Jalabert i Arnau Ferrer per la tercera posició absoluta va decidir-se a favor de Ferrer per tan sols 2 punts. A la categoria de promo 125, Elisabet Solera s'ha emportat el Campionat de Catalunya vencent aquesta última prova que rubrica una temporada molt regular. La categoria promo es presentava molt emocionant. Pol Tarrés disposava de 3 punts d'avantatge sobre Pere Borrelles i qualsevol dels dos podia proclamar-se campió de Catalunya. Borrelles va vèncer la prova empatant a punts i victòries amb Tarrés. El reglament contempla que per aquests casos guanya el campionat el pilot que va vèncer la primera prova de la temporada en la que s'enfrontaven els dos. I en aquest cas concret va ser Pol Tarrés qui va guanyar a Castellolí i per tant és qui s'emporta el campionat de Catalunya. El tercer classificat absolut de la categoria promo és Aro Castells, del Motoclub La Clau. Però tornem a la lluita entre Tarrés i Borrelles, que es van tornar a veure les cares diumenge, degut a que aquests dos mateixos pilots venen mantenint una lluita aferrissada també pel Campionat d'Espanya. En aquest cas, la distància que els separava a la general era de 4 punts a favor de Tarrés. Diumenge no es va repetir el resultat de dissabte i Pere Borrelles va vèncer la prova per davant de Tarrés. Però els 4 punts d'avantatge que tenia el pilot de Gasgas van fer vàlida la segona posició per adjudicar-se també al Campionat d'Espanya de TR2. Sí, la veritat que estem molt contents. Hem aconseguit els objectius que volíem, guanyar el Campionat de Catalunya, Espanya, Mundial Europeu, i la veritat que els hem aconseguit i estem molt contents. No sabem si he guanyat o no avui, però fent segon en tenia suficient i la veritat que estem molt contents. Sí, de cada any que ve intentarem pujar de categoria i tornar a lluitar, tot i que serà molt més difícil perquè estarem amb els grans segurament, però bueno, lluitar allà i intentar estar sempre que pugui més amunt possible. A la categoria màster, Joan Miquel Llorac va quedar segon a Cal Rosal, però va aconseguir els punts suficients per adjudicar-se al campionat per davant de David Noblejas. La categoria màster més 35 també arribava a Cal Rosal amb Josep Díaz com a campió de Catalunya després d'una excel·lent temporada. Pel que fa a la categoria màster més 50, Antoni Ramonet va tancar l'any amb una nova victòria a Cal Rosal que li otorga el campionat de Catalunya. Pel que fa a la categoria fèmines, Mireia Conde arribava a Cal Rosal com a campiona de Catalunya després d'aconseguir 4 victòries consecutives. Per altra banda, 4 pilots de motoclubs catalans més, a part de Pol Tarrés, van proclamar-se campions d'Espanya de les seves respectives categories. En primer lloc, Jaime Busto, pilot del Motoclub Tona, que va adjudicar-se el Campionat d'Espanya de cadets per davant de Nacho Fernández i Daniel Reig. Força emocionant es presentava en la categoria TR3, on David Darnés arribava a Cal Rosal amb 3 punts sobre Héctor Gairín i un major nombre de victòries. Per tant, Gairín devia guanyar la prova i esperar que Darnés finalitzés tercer. Però el pilot del Motoclub Tona va realitzar una excel·lent jornada que el va portar al primer calaix del podi i, de pas, a assolir el Campionat d'Espanya. Enric Tordera completa el podi absolut de la categoria. En quant al Campionat d'Espanya de fèmines, cap novetat. Laia Sanz un cop més va fer-se amb el títol demostrant un nivell molt superior a Sandra Gómez i Mireia Conde, segona i tercera respectivament, que van aconseguir la meitat de punts que la pilot de Montesa. De fet, Laia Sanz lluitava per un lloc al podi de la categoria TR2, tot i que finalment va haver de conformar-se amb la 4a posició d'aquesta categoria.
Sí, la veritat és que contenta, perquè també un dels objectius d'aquest any era guanyar el Campionat d'Espanya femení, però bueno, avui sent l'última carrera del Campionat d'Espanya també, com corro amb Terra 2, ens m'ha fet molta il·lusió estar al podi, perquè l'any passat doncs, va ser una de les millors carreres de la meva vida, i em ha agradat repetir, fer podi, a més doncs, aquí doncs, la gent és fantàstica, l'organització i tot, i bueno, em ha agradat molt acabar amb un bon resultat. He fet quarta, que igualment estic contenta pel pilotatge, però bueno, m'ha faltat poquet. I per acabar el plat fort, la categoria TRS, on passés el que passés, el podi final estaria format íntegrament per pilots catalans. En aquest cas, Toni Bou arribava a Cal Rosal amb només 2 punts d'avantatge sobre Adam Raga. Els dos pilots venen protagonitzant una temporada d'infart i la prova final va estar a l'alçada de les expectatives. Durant la jornada, amb 2 pilots anaven alternant les posicions en la general i, de fet, no va ser fins a l'última zona que no es va decidir el campionat. Bou va passar una porta enrere, una maniobra prohibida al reglament Open Free. Aquesta errada la va aprofitar Raga, que no va fallar en aquesta última zona proclamant-se campió d'Espanya. Bé, molt content, contentíssim d'haver guanyat aquesta carrera i el campionat, perquè ara portava uns anys complicats, l'any passat amb una lesió bastant greu i ara totalment recuperat i guanyant campionats estic contentíssim. Sí, ha sigut un campionat que, menys la primera carrera que jo vaig fer tercer, la segona carrera ja vaig guanyar a Eivissa, la tercera carrera anava primer fins a l'última zona i vaig acabar segon, la tercera carrera la vaig guanyar i ara aquesta carrera, impressionant, molt bé, molt content d'haver donat un bon nivell i només felicitar a tothom que m'ha ajudat. Aquesta prova ha posat el punt i final a la primera temporada de trial amb el nou reglament Open Free. Hem pogut viure unes grans proves i un final de temporada immillorable. La propera temporada promet molt, ja que hi haurà moviment de pilots entre categories, canvis d'equips i fins i tot una marca nova.